4 amics es troben junts al tros, prop del foc que els escalfava les mirades en aquell cel fosc. Riuen i s'expliquen vells refranys, conten contes i acudits, arrupits entre oliveres i buscalls. I quan la distància els separa per complet els uniran velles històries, vells acords. I recordaran aquelles nits d'hivern passades junts al foc, rient i composant cançons. A poc la vida ens va curtint, cadascú fa el seu camí i amb el temps la gent s'oblida dels detalls. Per amor, per feina o perquè sí, alguns van marxar d'aquí, d'una terra d'ametllers i romaní. I quan la distància els separa per complet els uneix,